Dos jutges sensorials analitzen les aromes i el gust dels cafès. Dos jutges tècnics vigilen l'elaboració, la destresa i rapidesa del barista. I un jutge líder controla tot el procés. Aquest és el jurat del Campionat de Baristes de Barcelona que busca el professional que fa el més bon cafè. Carolina Hernández. Tota una ciència que domina en profunditat la Carolina Hernández, la guanyadora d'aquesta edició, que ara competirà per ser la millor de Catalunya. En 16 minuts ha elaborat dos espressos, dos cappuccinos i quatre combinats amb cafè, uns amb alcohol i uns altres sense. Per això hem volgut que ens expliqués el secret del bon cafè. En casa es muy importante, dependiendo la elaboración, como te gusta el café, siempre utilizar agua que sea de mineralización baja, si tienes diferentes tipos de cafeteras, utilizar un buen tipo de cafetera y el producto es lo más importante, café de buena calidad, café de altura, que todos sean cafés arábicas, porque vas a tener beneficio en salud, beneficio en tasa y te vas a poder tomar más. El campionat, a més de premiar la professionalitat dels participants, té un objectiu molt clar. Buscar la qualitat del cafè, qualitats especials de cafè, i la professionalitat del barista, evidentment, que se sàpiguen presentar, que se sàpiguen preparar aquests cafès. Aquí, desgraciadament, a Espanya, vull dir, no es consumeix un bon cafè, no? Però no per falta que els proveïdors no tinguin bons cafès, sinó que no tenim cultura del bon cafè. Llavors, hi ha cafès de qualitat, i això és el que necessitem, que aquí a Espanya es consumeixi, i que sobretot el consumidor demani aquests cafès. Cada dia es consumeixen a l'estat 21 milions i mig de tasses de cafè, però malgrat tot és un dels productes més desconeguts entre els professionals. Per aquesta raó, el Fòrum del Cafè organitza aquests campionats i a partir de l'any que ve promourà assignatures sobre aquest producte a les escoles d'hostaleria.